jo crec que tantes hores que estic a sobre la bicicleta, jo crec que falta a vegades civisme a la gent. Més que normes i totes aquestes coses, no sé si és per l'estrès o per lo d'allò, no es respecten. Seria això, respectar una distància, si tens d'esperar-te, doncs esperar-te, que ja sé que a vegades és difícil, o a vegades que estem de dos en paral·lel que diuen que no és d'allò, que no és reglamentari, si és reglamentari, doncs hi ha moments que així es respecten una mica més, perquè llavors al anar de dos doncs tenen de frenar, però és que a vegades es passen, però que rosant. A mi em falta un braç, una cama, i a vegades diu que encara m'atrauran el poc que tinc. És una cosa que dius, i perquè tens habilitat, però hi ha gent que jo ho he vist que ha anat al terra per passar-li tan a prop. A referència a la campanya, doncs, jo veig que molt bé, i és positiu, perquè veus el que pot passar, que jo també, quan et passa l'accident, tu creus que no és possible, que a tu no et passarà, i no, això li pot passar a qualsevol. La vida és una cosa que sí, que al principi costa moltíssim, però es té de viure, i que ningú pugui dir que no pots fer una cosa. Tu mateix tens de dir, això ho puc fer o no ho puc fer, perquè jo he fet coses que mai pensava fer.